Seguim el magazín de Ràdio Sant Feliu. Ja fa uns dies que els nostres infants han tornat a l'escola i amb aquest retorn doncs, també arriba el retorn a la rutina, als horaris, a les activitats extraescolars. Alguns d'ells s'han retrobat amb els companys i companyes, professors i professores, espais ja coneguts d'altres anys, i per altres, doncs, en canvi, l'inici d'aquest curs doncs, ha estat marcat per la novetat, canvi d'escola, de companyies i de professorat. Sigui com sigui, la tornada a l'escola és un esdeveniment important a la vida de l'infant i segurament a molts d'ells els acompanyen els nervis i l'emoció durant els dies previs a l'inici de curs. És important poder-los acompanyar per adaptar-se de manera gradual al canvi d'etapa, deixant aquest estiu enrere i afrontar doncs, aquest inici de curs de la millor manera possible. Per ajudar-nos en aquesta transició que, com dèiem, tot just acaba de començar, avui tenim a l'Alba Camacho, psicòloga del Centre Alba. Alba, molt bon dia, benvinguda. Bon dia. A tu, això de la tornada de l'escola, saps ben bé què és perquè en tens unes quantes tornades a l'escola a casa. Exacte, sí, sí. Explica'ns una miqueta què és el que hem de tenir en compte, no?, a l'hora d'això, d'emprendre aquests primers dies d'escola. Fa tot just una setmana que ha començat i els nostres infants doncs, encara s'estan adaptant, no? Canvis de classe, com dèiem, en alguns casos canvis d'etapa, fins i tot canvi d'escola. Com podem afrontar-ho de la millor manera possible? Bueno, crec que una cosa molt important són els canvis d'horaris, no? Perquè a les vacances ens relaxem molt i un cop comença la rutina, doncs els horaris s'han de canviar inevitablement. Llavors això costa i sempre recomana que sigui d'una manera progressiva, perquè sí que hi ha famílies que ho fan amb antelació, però som com passar d'anar-se a dormir molt tard a de cop anar-se a dormir molt d'hora, no? I als nens això els hi costa acceptar. I altres famílies doncs, que no, fins que no arriba el dia no ho fan. Llavors, l'ideal seria començar una setmaneta abans, tampoc molt més, i que sigués molt progressiu en el tema d'horaris. També no, els horaris no solament comencen a l'hora d'anar-se a dormir, sinó que és tot el dia, no? I segurament també les hores d'anar o de dinar o de menjar també havien canviat, no? Amb la qual cosa jo crec que una de les coses més importants és recuperar aquests horaris de manera progressiva. De fet, com que la majoria de persones han començat a treballar abans que els seus fills i filles comencessin l'escola, suposo que aquests hàbits es van incorporant progressivament, tot i que encara doncs, els infants segueixen anant a dormir més tard. Però com a mínim els hàbits, podríem dir diurns, més o menys ja comencen a establir-se, no? Sí. I una cosa molt important que has dit, no? Com que normalment la tornada del pare i de la mare, no?, és més aviat, és molt important que estem pendents de com fem aquesta tornada nosaltres, perquè ells ens estan observant. Llavors sempre s'ha d'intentar transmetre una actitud en positiu, no?, intentant veient quines coses bones també té la reincorporació a la feina, perquè si no al final ells també, i sobretot si són més petits, també per imitació poden respondre o actuar de la mateixa manera, no? Si nosaltres ens reincorporem i l'únic que diem és «vaya rotllo», «no aguanto no sé qui», «és que sempre és el mateix», «aquest any no podré», no? Doncs també condicionarem, no?, el començament dels nostres fills, que també potser absorbeixen aquesta actitud, no?, en negatiu. Llavors, primer i sempre hem de tenir en compte l'exemple que donem i després podré transmetre també aquesta actitud en positiu de quines coses bones té també el començament de l'escola, no?, per ells. I quines coses bones té? Bueno, normalment el que sempre diem és que tornaran a veure els amics, no?, també que aprendran coses noves, també podem parlar o fer recordar les excursions, les colònies, no?, que són els dies festius a l'escola, no?, que també bueno, són dies a l'escola diferents i que agraden i emocionen, no?
sobretot doncs, cada família sap no, quins dies són els que poden agradar més als seus nens, però sí que hi ha coses bones, no? El que bueno, té un preu, no? I també és veritat que quan les vacances van bé és normal, no?, que als nens els hi costi una mica tornar a l'escola. Uh-huh. El que sí que alertaria és veure un nen que està desitjant tornar a l'escola perquè no vol estar a casa. Uh-huh. O perquè no li han agradat les vacances. Això tampoc seria... No. Ja. De vegades tenim nens i nenes hipermotivats i ens hem de preguntar per què, no? Per què volen tornar a l'escola sí. amb tantes ganes, no? Sí. Uh-huh. De vegades passa el contrari. De vegades passa que tenim infants que no volen, que no volen tornar a l'escola. Això també és un signe d'alerta, no? Bueno, el primer que s'hauria d'observar és quant de temps dura això. Uh-huh. És a dir, és normal que al principi estiguin una mica més nerviosos i nervioses, que costi una miqueta més, no? Que els faci mandra, no? Exacte, sí. Uh-huh. El que passa és que normalment aquesta adaptació estaria entre una i dues setmanes i a partir d'aquí sí que podríem donar-se signes d'alerta que ens fessin sospitar que alguna cosa no funciona bé, no? O no està anant bé, no? Aquests signes d'alerta, doncs, normalment en els nens són irritabilitat, no? Aquests canvis a l'estat d'ànim de manera repentina, no? Sense cap causa. També seria que estigués afectada la son, que hi haguessin malsons. També podria ser doncs, quan el nen comença a parlar de mals de panxa, no? Que són molt repetitius, no? O mal de cap. Que són excuses o realment el nen o la nena té aquest tipus de problemes? Clar, en alguns casos poden ser excuses, però en altres casos realment aquest dolor està, o sigui, aquest mal. Sí, sí. O sigui, està al final... és psicosomàtic, no? O sigui, està psicomatitzant alguna cosa que passa. I els nens, quan estan nerviosos, molts cops els hi agafa la panxa, no? Fins i tot poden acabar vomitant, no? O amb descomposició. Llavors, no hem d'alguna manera com de treure importància a això, tampoc donar-li una importància exagerada, però sí la justa, perquè... Si està passant això, alguna cosa passa. Pot ser que passi i sigui un factor extern al nen o pot ser que sigui un factor intern, no? El que estigui fent que aquesta tornada a l'escola no sigui lo esperable i que no vagi bé. És evident que cada nen o cada nena viu la tornada a l'escola de manera molt, molt diferent. Però de què depèn que la tornada sigui millor o pitjor? Ara comentava una mica, no? Clar, hi ha factors externs. No és el mateix que facin un canvi de classe, no? De companys, a que tornis a la mateixa classe amb el mateix grup si estaves bé. Això afectaria. Un canvi de cicle. No és el mateix estar infantil, no? Que quan comença en primer o de secundària a batxillerat. Clar. També podria afectar un canvi d'escola per qualsevol motiu al final, no? No seria el mateix. Llavors, això serien més factors externs que podrien condicionar aquesta tornada. I després estarien els interns, que són més aptituds, capacitats de cada nen. Llavors, quan comencen l'escola, nens, per exemple, amb menys habilitats socials, ho podríem passar més malament perquè al final no deixa de ser un repte, no?, a nivell social. I després, per exemple, tot el que és l'autoestima, nens amb menys autoestima també, no?, ho passaran pitjor, l'autoconcepte. I, per exemple, qualsevol, per exemple, la gestió, no?, al final, o nens, no?, amb una base més ansiosa, no?, clar, comencen, no?, un moment més estressant al final, no? Llavors, si no saben gestionar-la, tot això es pot anar complicant. Alba, i com podem fer l'acompanyament nosaltres com a pares i com a mares? Doncs sempre s'ha de fomentar un espai, un moment de comunicació. Un nen, simplement, o una nena, no?, si té aquell espai per poder explicar, no?, les seves preocupacions, això ja baixa molt, no?, el seu malestar. Llavors, fomentar aquest espai de comunicació cada vegada és difícil perquè
quan comences amb tota la rutina hi ha tantes coses a fer, no?, que sembla que no hi ha un moment per parar-se i preguntar què tal ha anat, no? I ull, que quan preguntem com ha anat, de vegades la resposta és bé. Exacte. I aquí ens quedem. Exacte, també és sí, perquè potser ho estem preguntant en el moment que no és l'idoni, o potser hem de respectar aquest va bé i continuar fent-lo, no? Perquè en el moment en què el nen o la nena senti aquesta confiança, aquest bé potser s'allarga, no?, i explica més coses. I després, doncs, també, no?, el que es pot fer, doncs, sempre fa il·lusió algun canvi, no?, en l'habitació, a la taula d'estudi, motivar-los també amb el material nou, no?, anar-lo a comprar junts, bueno, preguntar també com ha anat, si falta alguna cosa. O sigui, totes aquestes coses poden ajudar, però l'important és, hem estat a les vacances molt de temps junts, no? Clar, això és important, fer un canvi radical de ara no hi ha temps, no?, per compartir, doncs aquí s'ha d'intentar una mica mantenir, no?, i donar aquests espais, no?, perquè els nens, al final, els nostres fills i filles, al final sàpiguen que estem allà, no?, que si ens necessiten continuem estant, encara que una mica més atabalats. Per cert, Alba, estem parlant molt de la tornada a l'escola, però també hi ha la tornada a totes aquelles activitats extraescolars, que cada vegada n'hi ha més. Sí, sí. Aquí és important, no?, qui escull aquestes activitats extraescolars i per què es fan. Una cosa és fer les activitats extraescolars perquè al nen o a la nena li agraden, i una altra cosa és per la necessitat de fer-les perquè logísticament és impossible. També quan hi ha més germans, no?, un escull i l'altre va una mica, no?, a remolc de l'altre, no? Llavors, a les activitats extraescolars també, no?, ha d'haver-hi un límit. O sigui, sí que és veritat que als nens els hi agrada fer coses, no?, però també els hi agrada estar a casa, estar estones jugant tranquils, no?, perquè ja tenen bastants estímuls, no? Llavors, intenta també que aquestes activitats extraescolars estiguin compensades, no?, que siguin algunes d'esport, que siguin algunes més artístiques, no?, com la música o pintura, no?, intentar una mica anar combinant, no? I després, superimportant, no?, que també era el que dèiem al principi, com ho portem nosaltres, perquè si al final qui arribi a totes les activitats extraescolars suposa un estrès, no?, de tarda o de dia, doncs potser ens hem de replantejar si és millor, si menys és més, no? O sigui, potser no fer tantes, però passar tardes tranquil·les i bé. Això que expliques és molt important, perquè cada vegada, com dèiem, hi ha més extraescolars, més varietat, i hi ha nens hiperactius en aquest sentit, no?, que si fos per ells ho farien tot, i els pares i mares, doncs, per acontentar-los, els apunten a tot. I també hi ha molta variabilitat, és a dir, no sempre qui comença a fer futbol, doncs, acaba fent futbol tota la primària i la secundària, sí, sinó que van canviant, no?, van fent petit tastets, no?, de, sí, una mica de tot, de seguir descansen també, no?, Suposo que el tema de les pantalles també té a veure, no?, amb aquest cansament d'activitat, que de seguida... No, ara vull fer bàsquet, no, ara vull provar de fer dibuix, ara vull provar una altra cosa. Sí, també depèn molt, no?, de com és aquest nen o aquesta nena. Hi ha nens o nenes que són més de, no?, del meu entorn segur, i quan vaig a un lloc i provo alguna cosa ja m'agrada, ja m'està bé... Les persones normalment són les mateixes. I altres nens o nenes, no?, que els hi agrada més, no?, explorar, no?, la novetat, no?, i llavors van provant. I no està malament, tampoc. El que sí és que s'ha de posar un compromís. És a dir, si nosaltres sabem que un dels nostres fills o, no?, o alguna filla, doncs és més de provar, sí que s'ha d'arribar a un acord, un compromís, no? És a dir, tu pots provar diferents activitats, però, per exemple, han de ser un trimestre o han de ser tot un curs, pel tema també de l'organització de la família. No està malament que provin, però sempre amb un compromís. O sigui, que no sigui al final, no?, que el nen o la nena és qui decideix on va i on no va, no? Molt bé.
Doncs, Alba, així podríem dir per tots els nens i nenes de qualsevol edat, que tot just ara han començat l'escola. Perdó. Hàbits, per exemple, que hem d'establir. Un d'ells, molt bàsic, que deies, és l'hàbit de la son, no? De vegades veiem, de fet han sortit estadístiques, no?, d'adolescents que les primeres hores, clar, els profes diuen, sembla que les primeres hores estan com més tranquils, més, clar, és que estan adormits. Estan adormits i és perquè no dormen les hores necessàries. Sí. Un bon esmorzar també. Moltes vegades, no? Quan comença la rutina, a casa sí que esmorzen bé, perquè estem nosaltres i fem l'àpat, no?, de l'esmorzar en família mentre estem de vacances, però quan comença l'escola, motxilla, ràpid, i el primer que agafem del rebost, no? Això també són qüestions a tenir en compte per fer un bon inici, però sobretot per mantenir aquests hàbits saludables, no?, també durant tot el curs. Sí, i control de les pantalles, perquè molts cops, no?, si potser arriben tard a casa, agafen una estona les pantalles, això retarda, no?, molt el moment d'agafar la son, no?, i al final és algo que va afectant. O si el mòbil, no?, en adolescents, per exemple, està a l'habitació, doncs potser no descansen igual, encara que estigui en silenci, no? I això s'ha de tenir en compte, perquè al final hem de pensar, no?, que la base és molt important, no?, i la base és el descans i l'alimentació. I, evidentment, després l'estat d'ànim, no?, però important dormir bé i menjar bé. I aquestes jornades intensives tampoc ens ho posen fàcil, no?, perquè hi ha molts nens i nenes que, per sort, ara l'escola sembla que s'està posant les piles i està prohibint l'ús de dispositius mòbils, més enllà de l'ús didàctic, però hi ha molts nens i nenes, això, no?, que, sobretot adolescents, no?, que pleguen al migdia, els pares encara no han arribat a casa perquè tenen jornades laborals més llargues, i la tele i el mòbil és... Sí. Això, bueno, al final ens toca a nosaltres, no? I no és fàcil, però també hem de fer, no?, aquesta educació, no? I aquesta educació no és tant, no?, de prohibir, sinó de fer al final entendre, no?, als nostres fills i filles, no?, que és un bé per ells, no?, i que no és que tu estiguis a casa i hagis d'estar controlant, sinó que si no estàs també hi hagi aquesta responsabilitat, no? Primer també fer el que toca, no?, potser arribar a fer deures, no?, i després potser més la part més d'oci. O sigui, al final, si s'organitzen, no?, o ens organitzem bé, es poden fer moltes coses, no? No cal fer-ho tot en un dia, no?, o en un temps, no? Sí, això que dèiem de les activitats extraescolars, potser podem deixar activitats per l'estiu o per les vacances, per un casal, no? I no cal durant el curs, no?, anar tant de boli. Molt bé. Doncs, Alba Camacho, recordem, psicòloga del Centre Alba, moltíssimes gràcies per ajudar-nos a la tornada a l'escola. Gràcies. Si em permet una última cosa, a mi m'agradaria molt una recomanació. Ja que les vacances passem tant de temps amb els nostres fills, intentar mantenir alguna cosa que hem canviat a les vacances, no? Si ens hem adonat, no sé, que els agrada molt, no sé, un conte abans de dormir, no?, i hi havia temps, doncs continuar mantenint aquest hàbit. Si ens hem adonat que els agrada molt, no sé, qualsevol cosa, no?, el que sigui, perquè quan es passa més temps, doncs descobreixes coses que... Sí. Durant l'any... Descobreixes els teus fills. Exacte. Llavors, intenta mantenir-lo també durant el curs, encara que sigui molt difícil. Fantàstic. Que ens ho agrairan. Bona recomanació, i tant que sí. Molt bé, gràcies. Doncs, Alba, moltíssimes gràcies. Fins aviat. A tu, gràcies.